La recepta oficial del concurs internacional de paella valenciana de Sueca és molt senzilla. Són els ingredients bàsics de l'autèntica paella. L'ingredient principal és la cultura. Cultura de l'arròs, cultura popular, i no en grams, sinó en arrobes. Arrobes també de tradició, d'estima per la terra i els seus fruits, costums i saviesa que sols es transmet de generació en generació. Un pessic d'història, que són moltes les anècdotes que caben en aquesta recepta, que som el concurs gastronòmic més antic d'Espanya. Un bon grapat de respecte cap a la natura, perquè cada cullerada ha de contindre l'essència de tot un parc natural. A poc incorporem el desig d'aprendre, de millorar, de descobrir nous matisos, de gaudir de les persones com sempre s'ha fet, perquè la paella necessita el contacte, la proximitat. També li afegim una miqueta de reivindicació, d'igualtat d'oportunitats, perquè és un concurs on compartir és més important que competir. I quan trenca el bull, afegim el to d'identitat, la identitat d'un poble que és l'ànima d'una ciutat. I, com en totes les receptes, l'ingredient secret. L'ingredient que aporta la consciència de tot i que inclou la millor paella del món. El sentiment. Concurs internacional de paella valenciana de Sueca. Vine i sent-la tot l'any als restaurants acreditats.